Benvingudes i benvinguts novament a la xarxa MOC. Avui ens acompanya Fernando Sapiña. És doctor en Ciències Químiques per la Universitat de València i exerceix dins d'aquesta mateixa universitat com a professor del Departament de Química Inorgànica, dirigint mòduls tals com Energia, Recursos i Medi Ambient. El doctor Sapiña també és investigador de l'Institut de Ciències dels Materials de la Universitat de València i és en aquest àmbit on destaca la copiosa quantitat d'articles que ha redactat. A més, destaca en el camp de divulgació científica, amb activitats com ara cursos, col·laboracions en revistes, com ara Mètode i Saó, o xerrades en instituts d'ensenyament secundari, com és el cas del format Apropa't a la cultura, una opció que ofereix Acció Cultural del País Valencià. De fet, la tasca de divulgador queda demostrada en la seva vinculació a la Càtedra de Divulgació de la Ciència de la Universitat de València. Precisament, la pregunta que volem plantejar avui a Fernando Sapiña està relacionada amb aquesta càtedra. Senyor Sapiña, què és la Càtedra de Divulgació de la Ciència a la Universitat de València i quines línies de treball té? Bé, bon dia. El primer que m'agradaria parlar és de la qüestió de la divulgació. Fa un poc es va celebrar el 20è aniversari del suplement de ciència de l'Heraldo d'Aragón i demanaren a uns investigadors que feren alguna xicoteta comentari sobre el per què de divulgar. I n'hi havia un comentari que a mi em va agradar molt, perquè el comentari era: si no ho entenc, rebente. I si ho entenc i no ho conte, rebente. I jo penso que ahí queda molt ben plantejat la qüestió, no? Per una banda, som curiosos, ens agrada entendre com funciona el món, i precisament la ciència ens diu com funciona el món, i per altra banda ens agrada contar coses, i precisament n'hi ha gent que entén i sap coses de ciència, de com funciona el món, i li agrada contar aquestes coses a gent que té aquesta necessitat també d'entendre-lo. Partint d'aquest punt, fa ja uns anys, la Universitat de València es va plantejar que la difusió de la ciència i la tecnologia tenia que ser un dels seus eixos de treball, i per això es va constituir la Càtedra de Divulgació de la Ciència. Estem parlant de fa més de 11 anys. La càtedra, partint d'aquesta necessitat, ho fa des de diversos eixos, pensant per una banda que en el món actual, un món on la tecnociència està molt present, és necessari tindre alguns coneixements de ciència, dels seus assoliments, de la seva forma de treball, de les seues limitacions, i això és necessari per a que la gent pugui entendre les societats modernes. A més, n'hi ha una sèrie de qüestions de les que ens tenen que prendre decisions, com poden ser el canvi climàtic, els aliments transgènics, i la ciutadania, enfront d'això, el que podria fer és no informar-se i no prendre decisions, però això significa deixar les decisions sobre aquests temes en mans d'uns pocs i donarien una resposta d'acord amb els seus interessos i no d'acord amb els interessos generals. Què té que fer, doncs, la ciutadania? Informar-se, evidentment, i participar, i per ahí també l'interès de la divulgació científica. I un altre eix important, al nostre parer, tenint en compte la situació de crisi en la que vivim ara, és que la ciència i la tecnologia contribueix al desenvolupament econòmic i al benestar de les societats. I en aquests moments són moltes les persones implicades en la difusió de coneixements, en la generació de nous coneixements i en la seva divulgació, que estem preocupats per quina és la situació que s'està vivint amb la ciència en el nostre país. És un fet, ja ho he dit, que la ciència i la tecnologia contribueix al desenvolupament econòmic, formant a llicenciats i doctors amb uns coneixements i unes competències. Aquestes persones s'incorporen al mercat de treball i ahí contribueixen al desenvolupament econòmic. Però a més, amb les activitats de divulgació, amb les activitats d'investigació, es generen nous coneixements que donen lloc a nous productes, nous serveis, nous processos. I això també a la seva vegada genera més activitat econòmica. Per tant,
vegem amb molta preocupació quina és la situació actual, perquè pot ser que amb tots els retalls, en curt termini, es pugui arreglar la situació, però pensem que és una cosa que no serà bona a mig i llarg termini. I en quant a les activitats de la càtedra, molt diverses. S'organitzen cursos, per exemple, cursos d'il·lustració científica, cursos sobre aliments transgènics, cursos sobre ciència i cuina. El que es fa també és organitzar premis, el Premi Europeu de Divulgació Científica, el Premi de Narrativa Científica o el Premi de Comunicació Científica. També s'introdueixen nous formats innovadors en quant a la divulgació científica, més enllà de lo que és ja més tradicional, com poden ser conferències, taules rodones o presentacions de llibres. I en aquest sentit es van introduir els bars de la ciència des de la càtedra i ara també estem treballant el format dels diàlegs de ciència i els diàlegs d'innovació. I una part molt important de les activitats també cal dir que va adreçada a lo que són els estudiants de secundària i de batxillerat. I en aquest sentit, per exemple, organitza la Setmana de la Ciència de la Universitat de València i una part important de les activitats durant la Setmana de la Ciència està orientada als estudiants de secundària i de batxillerat. Mitjançant rutes matemàtiques, els estudiants en xicotets grups van fent un recorregut per la ciutat i es van aprofitant distints elements arquitectònics i d'altres tipus per explicar matemàtiques. Són activitats aquestes que també estan obertes al públic en general. O mitjançant les conferències, on en lloc de fer que els estudiants vinguen a la universitat per així parlar-les, són els professors i els investigadors els que van als centres i donen una conferència. Més coses, publicació de llibres, per exemple. Està la col·lecció de llibres Sense Fronteres, derivada de lo que és el Premi Europeu de Divulgació Científica. Està la col·lecció de narrativa científica, Ciència entre lletres. També n'hi ha diverses accions puntuals d'edició de llibres, per exemple, en el cas de quan es va celebrar l'any Darwin, es va participar en l'organització d'alguna exposició i ja veus que les activitats són molt variades. Molt bé, moltes gràcies.